molt important que tothom està dins del procés a veure qui són les institucions que necessiten una Catalunya independent per crear les institucions, per assegurar que estan funcionant, per fer una Constitució de l'Estat. Catalunya ara té institucions democràtiques, no està començant d'hora no, està començant ja de la Generalitat que ja existeix. If Catalonia decides that it wants to become independent, the lesson to learn from the Yugoslav case is that it needs to reach an agreement amicably, peacefully with Spain on how to divide assets and debts. In the case of former Yugoslavia, there was no agreement. We first had independence declarations, then we had war. We had war for 10 years before any agreement on financial succession. So it will be very important that negotiations are started even before the declaration of independence or even a referendum. Catalonia needs to think about how it would approach Spain to divide assets and debt. So one of the issues that will be dealt in the context of negotiation will be the question of borders. What will be the new borders of this new state of Catalonia? Another issue will be with respect to debts. Who will pay for the debts? Will Catalonia take 15%, 10% of the Spanish debt? Another issue will be citizenship. Who will become the nationals of the new state? Can you be a dual national? Can you be a Spanish and a Catalan national at the same time? And the last issue would be with respect to the assets, the buildings, the opera. Is it going to be necessarily opera of the new state, or will there be some transfer of assets from Spain to Catalonia? Hem començat avui una etapa molt important amb la conferència que acabem ara i, per tant, doncs, jo crec que podem tenir confiança en tot el que hem après avui, amb el que seguirem estudiant i aprenent i que, finalment, Catalunya no té per què ser una excepció dels 29 estats que s'han creat a Europa durant els últims 100 anys. Hem convidat el professor Charles Elring, que és un expert, no només és un catalanista i un catalanòfil, sinó que també és un expert en el procés de construcció de l'estat de Kosovo, anastànic, advocada i que va participar en els acords que han portat la independència d'Eslovènia, per tant els acords financers entre l'antic estat iugoslau i Eslovènia, Patrick Danbury, del Canadà, i un expert en successió d'estats, i l'amic Carles Boix, que ens traça un marc pel que podria ser un full de ruta jurídic d'arribar a l'estat català. I d'aquí l'objectiu d'aquesta primera conferència sobre l'autodeterminació de Catalunya, Building a New State, que té per objecte portar aquestes experiències, algunes d'aquestes experiències, amb el que ha sigut el procés de construcció tècnic d'un estat per portar-les a Catalunya, per pensar-hi, per debatre i veure si hi ha alguna lliçó d'aplicació pràctica amb el propi procés nostre, el procés català. O la desaparició com a nació o la independència. La tindrem, així ho espero.